Dret a l'alimentació, a menjar sa i equilibrat, aliments variats, nutritius i ben cuinats. Tinc drets, tens drets, tenim drets, sí. Coneix-los, explica'ls, defensa'ls, sí. Som-hi, fem-ho juntes, difonem-los, sí. Els drets de les persones són aquí. Escolta. Esmorzar, Sí. dinar, Sí. berenar, Sí. sopar, Sí. bledes, sardines, prunes, formatge, de tot. Hem de menjar. Una bona alimentació ens dona l'energia per avançar. Milions de persones no es poden alimentar. Ni una pata al dia poden realitzar. Ho hem d'evitar, ho hem d'evitar, ho hem d'evitar. Garantir que tothom pugui menjar és responsabilitat de tots. Alimentació sana i equilibrada per tothom.